Ja es veuen els primers fruits de l'operació que pretén recuperar els paisatges originals del litoral del Maresme. El retorn a l'ecosistema anterior a l'acció de l'home en aquestes platges pot ajudar també a prevenir la regressió de la sorra, el gran problema de cada estiu. La incidència dels humans en l'ecosistema hi ha propiciat canvis significatius. Aquests canvis són fàcilment constatables en algunes platges del Maresme, on la presència de banyistes i la de les màquines que netegen la sorra han propiciat la regressió de les dunes i la desaparició de la meitat d'espècies de vegetació que les cobrien. Per recuperar aquests espais i espècies de flora, algunes extingides fa una 60 d'anys, la Fundació Territori i Paisatge treballa en un pla de regeneració que ja ha començat a donar fruits. En zones acotades de les platges de Malgrat, Vilassar, Arenys i Canet s'han arribat a recuperar poblacions de plantes que, actualment, són úniques a tot el litoral català. De retruc, l'existència d'aquestes plantes evita l'erosió de la sorra en èpoques de temporals i propicia el retorn d'algunes espècies d'aus que feia molts anys que no s'havien tornat a veure al Maresme. Tot plegat té l'objectiu de recuperació de l'entorn i de minimitzar l'impacte agressor de l'home als espais naturals.